Obrim una setmana més l'espai als oficis del llibre. Sigueu molt benvinguts tots plegats avui amb una entrevista de debut. Avui tenim amb nosaltres a la Cristina Gich de Jaime. Cristina, què tal? Com anem? Hola, bon dia, molt bé. Sigues molt benvinguda. Moltes gràcies. La Cristina Gich té 38 anys, és graduada en Dret i té un màster en perícia cal·ligràfica, grafologia i documentoscòpia per la Universitat de Barcelona. Val a dir, però, que també és tècnica en cosmètica natural per la Universitat Rei Juan Carlos I i per Deusto Salut. S'autodefineix com un esperit lliure i autodidacta, que devora qualsevol llibre que tingui al davant per la seva fam de coneixements. Sempre té un llibre a la tauleta de nit. Això sí, al costat una llibreta i un bolígraf també. La Jefa és el títol de la seva primera novel·la, una novel·la escrita amb un estil fresc i descarat. Es proposa sorprendre el lector i amenaça en fer-se un nom en el món literari. Ai, el que ens ve al damunt. Actualment ja treballa en la seva següent novel·la, tot i que també imparteix tallers de constel·lacions familiars. Cristina, parlem-ne amb una edat com aquesta, amb aquesta joventut d'edat 38 anys, què t'ha fet decidir a fer el salt cap a la literatura? Jo sempre he escrit, sempre, des de ben petita. Vaig començar amb els diaris personals, però se me feien curts, m'aduraven molt poc. I quan vaig tenir el meu primer ordinador, cap als 13 anys o així parlo, perquè soc del 86, doncs vaig començar a escriure més, vaig començar a escriure ja novel·la, i des de ben petiteta. I el que passa, he començat ara perquè no confiava en poder-m'hi dedicar. Per això me vaig treure la carrera de dret, he fet màsters, he fet coses, perquè viure de l'escriptura és molt difícil. I no confiava. I aquesta vegada he dit, mira, és el que tu ets, és el que t'apassiona, escriure, no? Doncs endavant. Ara ho explicaves, la teva formació ve de la carrera de dret, però a més amb un màster en què és la documentoscòpia? La documentoscòpia és, per dir-ho així, és el secret dels papers. És els que fan documentoscòpia són detectius dels papers. S'encarreguen de comprovar si el document és falsificat, per exemple, un contracte, passaports, carnets, etc. Però un document es refereix a qualsevol suport. També pot ser un CD, un DVD, rellotges, bolsos. Saps que ara hi ha això del top manta? No? Doncs una persona experta en documentoscòpia és experta en falsificacions de suports, no només paper. És ben bé que la teva formació ja t'estava portant cap a la novel·la, i si vols, a la novel·la negra o la novel·la d'investigació, el thriller, perquè una cosa és descobrir què ens diuen els documents, una altra és la grafologia, la grafia de la nostra escriptura, no? I la perícia cal·ligràfica. Sí, la perícia cal·ligràfica és per poder identificar personalitat escritural. La personalitat escritural és la personalitat de la persona plasmada en les lletres, amb la manera en què escriu. Si ara jo et passés un full escrit a mà meva, sí, tu definiries el meu caràcter? Sí, això és grafologia. Grafologia. La perícia cal·ligràfica és per poder diferenciar personalitats escriturals. Això no ho faré, No ho faré perquè em fa... No t'atreveixes? No. Em fa mitja por, No. No, és molt senzill. Vés a saber què hi descobriries. Soc molt vergonyós, jo. Però segur que surt. Segur que surt. No, la perícia cal·ligràfica es fa servir per exemple, saber si un document està falsificat. Si una firma és falsa. Per exemple, gent que vol cobrar xecs que són falsos, que no mereixen, etc. Això jo ho vaig fer-ho enfocat cap als jutjats, per ser pèrit cal·ligràfic. El jutge te crida quan té dubtes, aquesta persona va firmar el contracte o no el va firmar. Perquè potser al principi he firmat el contracte perquè és molt beneficiós, surt malament, no, jo no he firmat res, jo no pago. No és la meva firma, a mi que em registrin. Jo no he fet res, o al contrari, falsifiques una firma perquè vols cobrar quelcom. Doncs el pèrit cal·ligràfic s'assegura si aquella firma o aquella escriptura, aquella carta, pertany o no a la persona sospitosa. I com ho fem això? Amb una mostra d'escriptura. Li demanem que escrigui molt, i després el pèrit ho compara. D'això se'n diu catejo, castellà, es compara. Estic segur que aquesta formació t'ha servit o t'ha ajudat a l'hora de posar-te a fer una novel·la com La Jefa. Sí, vulguis que no, sí, perquè t'ensenya que tothom té la seva personalitat i que no es pot mentir eternament, per dir-ho així. El cervell es cansa. Quan està imitant un comportament, ja sigui escrit, com sigui, per exemple, de llenguatge no verbal o parlat, fins i tot. Quan tu adoptes un personatge, et canses.
Perquè la verdadera personalitat està lluitant allà per sortir, l'estàs tapant. I això amb l'escriptura es veu. Però també es veu també amb alguns delinqüents. Per exemple, una anècdota molt interessant que vam estudiar a classe, que ens van explicar, era un home que era un assassí, nada menys, era cirurgià. I era un home fred, distant, molt calculador, molt mental, no se li passava ni una coma. I el jutge deia, jo sé que és culpable, però no el puc enganxar de cap manera, perquè ho fa tan bé. I amb el pèrit van dir, mira, saps què? El cansarem per això, perquè la verdadera personalitat no es pot atrapar, no es pot engarjolar gaire estona. I li van fer escriure, i anar escrivint. I quan el van tindre, que se li dormia la malla d'escriure, el pèrit li va dir, vale, ja hem acabat, ja està, ja tinc prou escriptura, prou te mostra d'escriptura per saber si ets o no, si aquesta firma és teva o no és teva, ara firma aquí que ja acabem, que és la firma última que ja acabem. Oh, per fi, gràcies! I va firmar la seva firma, no la falsa. Estava tan cansat que va firmar la seva i allà el van enganxar. Es va acabar descobrint. Ara! Feia temps que ho tramaves? Feia temps que tramaves escriure o publicar una jefa? Fa temps que l'estaves treballant? Sí, la jefa té 3 anys, més o menys, de treball, perquè, clar, com que s'està ambientada a Colòmbia, em vaig haver de documentar en molts aspectes. I són aproximadament uns 3 anys. I ella va sorgir just després del confinament, o sortint ja del confinament. Potser per això està ambientada en una presó, no? Perquè hi havia tanta pressió allà, estan tancats. Però hi tinc altres novel·les que encara no han sortit, no m'he atrevit, no estan preparades les novel·les. En canvi, la jefa és l'última i és la més madura meva. Per mi és la més madura. És a dir, tens novel·la inèdita, no publicada, prèvia a la jefa. Sí, n'hi ha. D'aquesta en dius que és un llibre no apte per als dèbils de cor. És un llibre descarat, agosarat i addictiu que ens submergirà a tots en una xarxa de secrets, de mentides i traïcions, on la confiança és un luxe que no es guanya fàcilment. En qui podem confiar? En qui podem confiar, Cristina? La jefa t'ensenya que només pots confiar en tu, perquè tu ets l'únic que està ambientat en una presó, insisteixo, tu ets l'únic que es protegirà a si mateix i que gaudiràs de tu. En allà, amics no hi ha aliats. I s'ha de vigilar molt bé amb qui confies. I allà veus doncs, que tothom va a la seva, evidentment, perquè s'ha de sobreviure. Hi ha unes regles en aquesta presó molt marcades i el llibre va de com sobreviure en un sentit intern, de personalitat. Perquè la presó no només és real, no només és física, és també mental. Allò que ens impedeix ser nosaltres mateixos. És el que te comentava, jo no m'atrevia a ser escriptora, tenia una presó mental. Doncs amb la jefa ho he tret. És terapèutic, és catàrsic. He tret totes les pors i m'he exposat. Per això és un llibre que no és apte per dèbils de cor, perquè és atrevit. Si tu avui dia, que hi ha un mar de llibres, no te diferencies, ningú et coneixerà, ningú sabrà qui ets, ningú et llegirà. I per diferenciar-te avui dia, que sembla que tot està escrit sota el sol, has de ser atrevit. I aquí és un llibre atrevit, amb escenes agosarades. Ja ho crec. Cristina, ets nascuda a Girona, has fet vida sobretot a Vilablareix, ara vius a Madremanya, però tens contactes amb Begur, per exemple, amb la ràdio de Begur, després en parlarem, i amb aquest deix, amb aquest català tan net i polit, la jefa és escrita en castellà. Com és això? Sí, està escrit en castellà perquè com que s'està ambientada a Colòmbia, jo he considerat que si se tradueix al català es perdria tots aquestes expressions llatines, colombianes, natives d'allà. A més, no hi ha equivalent en català, que jo sàpiga, d'alguns termes que hi ha en el llibre que fan referència a la presó. Per exemple, quan es fa el confinament, se'n diu el chape. Se hace el chape. Com ho tradueixo jo això al català? Clar, no crec... Es pot traduir, clar que sí, però crec que se perdria aquesta essència d'allà del país. I a més, el lector a vegades li passa el mateix que els personatges, i és que com que no estem acostumats a llegir aquestes expressions llatinoamericanes, el mateix els hi passa als personatges, s'han d'adaptar. El lector també, així s'acompanya el personatge. Per això també crec que és un punt de respectar-ho en castellà, perquè el lector és com si viatgés al país. Si ho tradueixo al català, és com si el lector no ho viatgés. Ens deies que el procés creatiu t'ha portat ben bé cap a 3 anys. Com va ser el procés de documentació
perquè això està ambientat a Colòmbia, està ambientat en un ambient tètric com és una presó, es parla de delinqüència, hi ha tràfic de drogues i no pas qualsevol, a un volum considerable. Com funciona el procés de documentació d'una novel·la com La Jefa? Primer, jo vaig tindre molt clar que volia que s'ambientés en una presó, per la qual cosa vaig començar a buscar presons del món. Hi ha una sèrie de Netflix que es diu, està el títol en anglès, però bueno, traduït és Dins de les presons més perilloses del món. Doncs vaig veure aquells documentals, perquè com que jo vaig fer dret i m'agrada molt la criminologia, sempre he mirat documentals de presons, sempre, perquè una presó t'explica com és la cultura d'un país. I vaig veure aquesta sèrie, me va impactar molt, me va marcar, i vaig dir, jo què faria si me trobés en una presó d'aquestes? Perquè la presó del meu llibre es diu El Caño, que és tota ficció, però si mirem aquesta sèrie, la primera temporada em sembla que és la presó d'Hondures, és exactament la presó del Caño que he fet jo. O sigui, no m'ho he inventat tant, m'he inventat que està a Colòmbia, però hi ha presons mixtes, que conviuen homes i dones en el mateix espai, no per mòduls, com aquí, no, en el mateix espai, mixtes, tercermundistes, com és en el meu cas, que això existeix a determinats països. I a mi això me va impactar tant que vaig dir, i jo com sobreviuria jo aquí, una noia del segle XXI, no? dels anys 80? I vaig mirar tot de presons, me vaig informar de la jerga, no? Aquesta taleguera del talego, no? Que es diu de la presó, d'expressions colombianes, també me vaig haver de documentar del menjar, de les estacions, que allà es veu que el clima és diferent, que no hi ha les estacions, hi ha època de pluges i època de no pluges, i també de la temperatura i del clima, perquè hi ha zones que estan allà que hi ha neu, zones que és el Carib més tropical que fa molta calor, zones que són desèrtiques, zones que és com primavera, o sigui, vaig haver de documentar-me també del país i això vol temps. Ha estat publicat per Ediciones Hades, La Jefa, i ja se n'ha fet una segona edició. Vol dir que d'entrada està tinguent una bona rebuda. N'estàs contenta? Com està anant això? Molt, molt. La gent està molt contenta, tothom me diu que és molt addictiva, que els hi costa molt deixar-ho, d'aturar la lectura per fer altres coses. I res, hi ha molta gent que ja em demana la segona part, que quan sortirà. I jo, ai, Déu meu, estic treballant-hi encara. Si amb aquest vaig tardar 3 anys... Ai, me la demanen, això em fa molt feliç. I serà? I estàs disposada? I treballes de veritat? Ja hi ha el segon capítol, el segon volum? Sí. Què et motiva del gènere negre o del thriller, del gènere policíac? Per què has carregat cap a aquest sector de la literatura? Jo crec que el gènere negre parla molt d'allò que l'ésser humà oculta, dels seus instints que tenim reprimits per viure en societat. I és molt temptador perquè... I tu què faries si estiguessis en una situació límit? Tu què faries si te trobessis que te rapten, estàs en un lloc que no és casa teva, que no és la teva cultura i te diuen que t'has de comportar de determinada manera? Allà treus les ungles. Per això la portada del meu llibre és una papallona de nit, perquè els personatges es transformen cap a la foscor, han de treure les ungles. I trobo que això és atractiu perquè és com si no ho volguéssim reconèixer, com si ens fes por aquestes en castellà, no? Aquestes agalles, no? Aquesta força que tenim interna dintre homes i dones, que a altres èpoques no estava tan oculta, no? Els homes de les cavernes o així que anaven a caçar, o altres èpoques que hi havia guerres. Tenim aquesta força dintre, per sort no la necessitem, per sort només surt en moments extrems, però hi és. I em crida l'atenció perquè és quelcom interessant. Escric, per exemple, en aquesta novel·la hi ha molt de narcotràfic, i és una cosa que també m'he documentat molt, perquè és quelcom que a mi em costa molt d'entendre, el narcotràfic. Com és possible que la humanitat s'hagi volcat a estudiar quelcom tan complex com l'elaboració de determinades substàncies, de determinades drogues, per diners, per intoxicar la gent o perquè es morin fins i tot, no? Com és possible que això passi? Doncs escriure t'ajuda a entendre, t'ajuda a empatitzar amb els personatges, i és una manera d'aprendre, de créixer i de viure unes històries que per sort no viuràs mai. I la ficció ajuda a entendre les maldats del món? Sí, clar, perquè t'ajuda a entendre... Per exemple, els meus personatges no són bons nens, però jo me'ls estimo moltíssim perquè els puc entendre. En Giancarlo és un personatge colombià que va viure a Buenaventura, que és el port de Colòmbia, un dels ports de Colòmbia, allà hi ha molt de trànsit de drogues i hi ha molta pobresa.
I hi ha gent que jo he conegut, que m'han vingut a saludar, que em diuen, jo soc de Bonaventura, tot el que dius és veritat. I allà hi ha una realitat molt dura, que és que els nois estan acostumats a que la droga, el narcotràfic és cultura. És com aquí, els castellers, és cultura, és cultural, i les dones o són esposes o són prostitutes. I això és real allà, i allà I no hi ha terme mig, és No. o això o allò. o esposa o prostituta, ja està. No pot tindre aquesta decisió de dir no, una cosa o l'altra. I hi ha molta violència i molta pobresa i és normal. I clar, per nosaltres això ens impacta. Doncs escriure te permet entendre-ho. I en el llibre hi ha un apartat en què en Giancarlo ho explica bé, perquè el lector ho sàpiga, es despulla i ho diu, i així es pots empatitzar més. I jo els meus personatges és que m'encanten, me'ls estimo molt, i la ficció me permet estimar aquesta part que potser d'altra manera no podria. Escolta'm, Cristina, als oficis del llibre sempre intentem conèixer també la vessant més personal dels nostres convidats. I ens agrada saber, a banda d'escriptors, en el cas d'avui, com són com a lectors. La Cristina llegeix? Com es defineix com a lectora? Ho llegeixo moltíssim. Lectora compulsiva? Llegeixo molt perquè em relaxa i també perquè m'agrada molt aprendre. Jo, normalment a la meva biblioteca hi ha llibres d'aprenentatge, que me donen eines per aprendre. Llibres així per entreteniment, també, clar que sí, però tendeixo a anar cap allà, aquest llibre que m'està ensenyant, què m'adona, amb què m'enriqueixo jo. Però sí, llegeixo moltíssim, i ara que estic preparant un podcast de lectura, llegeixo molt, i també a la meva xarxa social penjo ressenyes de llibres, els comento, els recomano. Què està llegint ara la Cristina? Què hi ha en aquesta tauleta de nit que dèiem? Quina és la lectura que tens oberta? Ara mateix és un llibre que es diu Escribir ficción, que t'ajuda a millorar les teves tècniques d'escriptura d'una escola americana. I també estic llegint un altre, a més, per distreure'm, que són contes, es diu Cuentos, tal qual, contes d'Anton Chekhov, que és un cuentista rus meravellós. Chekhov. Sí, m'encanta. I dramaturg de cuidador. Sí, el llibre és del 1885-87, una cosa així, i bueno, em té enamorada. On es llegeix? Quin és el teu lloc de lectura? Al llit? Sí, al llit m'agrada molt llegir. Al llit estic molt còmoda i m'encanta, però tant pot ser al llit com a la platja, com a la parada de l'autobús, com a qualsevol lloc és vàlid, perquè com que també tens el mòbil i allà pots accedir a la lectura, jo prefereixo un llibre en paper, però hi ha vegades que dius, mira, si el tinc aquí per al Kindle o per aquell lector de llibres, doncs jo el tinc més immediatament, doncs mira, a vegades... Sí, qualsevol lloc i de qualsevol manera és vàlida. Abans comentaves que estàs preparant un podcast sobre literatura i veuries La Jefa adaptada a podcast d'àudio? Seria molt interessant perquè és molt enriquidor i hi ha moltes veus i seria molt interessant veure aquestes veus llatines amb les expressions. A mi m'agradaria molt. Ja ho saps que Ràdio L'Escala ha creat un podcast de ficció. Sí. Ves que després de la Mar Negra no hi hagi una jefa. Ai, m'encantaria, em faria molt feliç. No diguis mai d'aquesta aigua no en veuré. Ai, em faria molt feliç. Jo col·laboro amb tot. Ja completant l'entrevista, si t'haguessis d'endur 3 llibres en una illa deserta, si s'acabés el món, quins llibres no es podrien perdre de la teva biblioteca? Ui, quina pregunta més interessant. Em pots dir 2, 3, 4, 1... Mira, un dels meus llibres preferits, i aquest estarà al podcast de Ràdio Begur i també està a les meves xarxes socials, és 6 barrets per pensar, d'Edward de Bono. Jo me l'he llegit en castellà, 6 sombreros para pensar, d'Edward de Bono, perquè és un llibre que t'ensenya que nosaltres no només pensem d'una sola manera, pensem de 6 maneres diferents. El que passa és que tenim com tendència a pensar més per un costat que per l'altre. I és una manera molt teatral de dir ara me poso el barret negre, ara em poso el barret vermell, per abordar un assumpte, millor dit. I és un llibre que t'ajuda a desencallar situacions on te sembla que no hi ha una solució, que no veiem llum al final del túnel. Doncs potser estem veient la situació amb el barret negre, que és el crític. Quan hem de buscar alguna que no està bé per trobar un problema, ens fiquem el barret negre. Quan volem dades, això què és? Dóna'm dades objectives, ens fiquem el barret blanc. I això t'ajuda
encasillar, per dir-ho així, enfocar, millor dit, a millorar l'enfocament que tens sobre un assumpte i te permet desvincular-te de la teva pròpia personalitat per abarcar altres camps i altres formes de pensar. I això en una illa deserta jo crec que m'aniria bé, per no centrar-me, no trobo aigua, no trobo no sé què, doncs això m'aniria bé, aquest llibre. I per conèixer-nos una mica més, també. Exacte, ja que estem en una illa deserta, sí, doncs, com a mínim, coneguem-nos sí, molt més bé per dins, no? Sí, si hi ha més gent, evita conflictes, perquè permet que tothom parli des d'aquesta honradesa de cadascú. I algun altre llibre no ho sé, però un llibre en blanc segur, perquè jo necessito escriure. Va, doncs mira, és el contrapunt. Sí. Com es deia, el dels barrets? 6 barrets per pensar, d'Edward de Bono. 6 barrets per pensar, Edward de Bono, i un llibre blanc per escriure'l mentre vagi passant la nostra vida o la nostra història. N'hem parlat avui amb la Cristina Gich de Jaime, en aquests oficis del llibre. Ella acaba de publicar la seva primera novel·la, La Jefa, que trobareu a Ediciones Hades. Atenció, ja va per la segona edició. Segur que si no sabeu per on enfilar-ho, aquí a la que hi entreu hi quedareu submergits, i de quina manera. Una abraçada ben forta, Cristina. Moltes gràcies, Abel. Ens n'anirem veient per aquests mons. Gràcies, Abel, i tant que sí.